Com cada estiu a Borrassà, molts veïns, petits i grans, es transformen en estrelles del rock, del pop, de la cançó, de les pel·lícules o dels musicals. És el Playback que organitza l'AMPA de l'Escola Sant Andreu amb 21 actuacions aquest any, seguides amb entusiasme per al públic. Sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Será el amor y será el amor y será el amor. Després d'un descans de 15 minutets, una hora més d'espectacle amb una mica de tot.